Hola manualistes, com esteu? Avui toca una pàgina d'Art Journal on hi ha molt junk journal. Revistes, programes de festa, papers a embolicar. La temàtica és de Nadal perquè ho vaig fer durant les festes de Nadal. Espero que us agradi. Com podeu veure, ja he començat. Si voleu, seguiu aquí.
Si us ha agradat el vídeo, ho podeu fer saber en comentaris, si us plau. I sobretot recordeu de disfrutar mentre feu manualitats. Salut i fins al proper!